Any 1966. Un nen neix a la clínica La Sagrada Família de Barcelona. De ben petit li diagnostiquen hiperactivitat i dislèxia, cosa que farà que la seva etapa escolar sigui un punt complicada. No acaba d'encaixar a cap escola, però aprèn i tira endavant com pot. A casa, la seva mare, una apassionada per la música, li inculca aquesta afició als seus fills. Als 12 anys li regala una guitarra elèctrica que li canviarà la vida per sempre. 1981. És el gran de 4 germans i amb el seu germà petit, en Marc, que toca la bateria, decideixen muntar un grup musical que es dirà J&Co, grup que de seguida evolucionarà amb el nom de Dentadures Postizas, però tranquil, perquè aquest no és el grup del que parlarem en aquest vídeo. Els dos germans s'ho passen molt bé tocant, però a casa seva està a punt de passar una desgràcia. Quan el protagonista té 16 anys, la seva mare es suïcida. Això fa que hagi d'agafar una mica el paper de mare i hagi de cuidar dels seus 4 germans mentre el seu pare treballa al banc. Tot i això, segueix endavant, passen els anys i s'acaba graduant a la Universitat de Barcelona en Ciències Econòmiques i Empresarials. Cal destacar que durant aquesta època universitària segueix fent concerts a unes petites sales de Barcelona. Tot i això, ell vol acabar la carrera per tenir el que el seu pare anomena una feina sèria. I la té. Comença a treballar al departament de comptes d'una agència de publicitat, però el protagonista d'aquesta història no es pot treure la música del cap. 1995. Gairebé té 30 anys i tot i que ja en porta uns quants treballant, no ha deixat de fer concerts en alguns petits locals de la ciutat comtal. Això ha fet que tingui un gran repertori i a més conegui molta gent del món musical. Amb uns quants col·legues, aquell mateix any farà un viatge a Cuba per gravar el videoclip d'una de les seves cançons. Però per inclemències del temps a la illa, aquell videoclip no s'acabarà de gravar mai. Això sí, aquell viatge canviarà el rumb de la seva carrera musical per sempre. Allà, aquest jove cantant, en Pau, coneix una noia cubana que l'enamora profundament i després de passar una nit inoblidable amb ella, li escriu un poema. Poema que li donarà just abans de marxar a l'aeroport de l'Havana. En aquell moment encara no ho sap, però aquelles línies crearan l'èxit més important de tota la seva trajectòria. Un cop a Barcelona, li posa música en aquest poema i l'inclou a dins de la seva primera maqueta. Maqueta que arribarà a les mans d'un responsable de Virgin Records que li proposa fer una audició per saber si l'ha de fitxar o no. Però en Pau té un problema, i és que no té banda i s'ha d'espavilar a buscar els components. En menys de 2 setmanes ho té tot muntat i organitzat per fer aquesta audició. Serà a la Sala Los Tarantos, a Barcelona, el 12 de juny d'aquell mateix any. I allà mateix, aquell mateix dia, és quan neix Jarabe de Palo. Por un beso de la flaca daría lo que fue, por un beso de la que solo uno fue. L'audició va tan bé que els fitxen allà mateix. 1996. Treuen el seu primer disc, però al principi la cosa costa d'arrencar. Tot i això, no paren de fer concerts i els hi arriba una proposta de formar part de la banda sonora d'un anunci publicitari. No s'ho pensen 2 vegades i diuen que sí. 1997 es publica l'anunci de Ducados i la popularitat de Jarabe de Palo es dispara. Ducados Music presenta el carácter que triunfa en todo el mundo. A partir d'aquí la història la coneixem tots. 9 discos impecables, 5 recopilatoris, 2 EPs, moltes col·laboracions i un pilot de premis. Any 2020. Malauradament, en Pau Donés fa 5 anys que arrossega un càncer de colon del qual no s'ha acabat de recuperar. I el 9 de juny d'aquell mateix any mor. Això sí, abans ens deixa un regal en forma de disc que es diu Tragas o Escupes. I ara la pregunta és molt difícil. Quina és per tu la millor cançó de Jarabe de Palo? Deixa'm comentaris, va. En fi, ara ja saps una mica com va començar tot.